Totalment, la veritat és que la vida són etapes. Jo ho deia fa 6 mesos que mai m'hagués imaginat vivint al camp. Ara també dic que mai m'hagués imaginat tornar al Sabadell i menys al primer equip. I bé, suposo que és això, no sabem què ens passarà en el futur, sabem que la vida canvia i és bueno, el que ens porti és pues, aprofitar-ho i disfrutar-ho també. Jo vaig tenir, jo, em van diagnosticar un osteosarcoma a la tíbia, que era un tumor. En aquell moment, pues, quan m'ho diagnostiquen, jo no sabia quin pronòstic tindria. Al final el metge et ve i et diu, mira, tu tens això, és una cosa que potser d'aquí 2 mesos pues, es pot complicar i al final pues, pot ser una situació semblant a la que per molt mala sort hem tingut amb el Gerard Escoda i bueno, em va tocar amb 21 anys, jo mai havia tocat un hospital i bueno, un dia pues, entrenant, en aquell moment jo era jugador del filial doncs, del Sabadell, doncs Estaves entrenant. estava entrenant al Sí, filial sí. del Sabadell i jo tenia pues, unes molèsties a la tíbia, ho vaig anar comentant, no se'm curaven, fins que em vaig anar a fer proves i és això, jo no he tocat mai a un hospital, els metges em van sentar i em van dir, mira, això és més complicat del que sembla, tens un osteosarcoma, el pronòstic és reservat, no sabem què pot passar a X mesos vista, has de fer quimioteràpia, t'has d'operar. Aleshores, el que a mi em va fer pues, replantejar-me la meva vida, tenir Clar. que deixar pues, tot el que jo tenia fins en el moment a nivell laboral, agafar un temps per mi, intentar entendre la vida, intentar per què havia passat tot això i bueno, intentar trobar una solució per poder estar avui aquí, no? Clar. Doncs la veritat Déu-n'hi-do. que una experiència que ara pots gaudir de la banqueta del Sabadell, com deia el Fiter també, transmetre-li en els joves segurament moltes altres coses que no només són, com parlar amb la pissarra, l'experiència del futbol, sinó també tot el que passa.